Bé, això és extremadament important pel bio i per tota la comunitat científica, perquè de fet totes les teràpies avançades estan prenent una rellevància molt important en el tractament del càncer i en altres malalties, no? I compartir els últims avenços que hi ha en tecnologies, en forma d'escollir els malalts que es poden beneficiar més d'aquests tractaments és extremadament important. Hi ha avenços contínuament, afortunadament, són tecnologies complexes, però sí que cada vegada ens trobem que compartir tots aquests avenços que s'estan exposant aquí durant aquests 2 dies és extremadament important, sobretot pels malalts, no? Però també per tota la comunitat científica que els tracta. I, de fet, crec que aquesta col·laboració que tenim amb el Banco Bilbao Vizcaya Argentaria, de la Fundació, a través del programa CAIMI, ens ha permès fer, entre altres coses, aquest segon simposi, que realment està sent molt exitós, amb més de 400 inscrits en aquest moment.